Seguim amb futbol. La Unió Esportiva Cullera jugarà demà al camp del Valladolid en el partit corresponent a la segona fase de la Superliga Femenina de Futbol. La classificació per disputar la Copa de la Reina està en joc. Només els tres primers de cada grup hi arribaran i de moment el Cullera ja ha sumat la primera victòria contra les Palmes. El rival de demà és el Valladolid, que només ha guanyat un partit dels tres que ha jugat. A la darrera jornada, les dones de Miquel Bestar varen mostrar una gran capacitat ofensiva, tot i ser debutants a la categoria.